és la ciutat més gran de la regió de Flandes i la segona de tota Bèlgica. Visita obligatòria és el seu ajuntament, d'estil renaixentista i declarat Patrimoni de la Humanitat. És el punt més fotografiat de tota la ciutat. Avui toca conèixer per què les nostres valencianes viuen la mar de bé a Anvers. Welkom in Antwerpen! Addictes a viure al nostre somriures. Imagineu agafar a diari un rodalies en este temple de marbre. És una de les estacions de trens més boniques de tot el món, construïda a finals del segle XIX i coneguda com la Catedral Ferroviària de Bèlgica. Més del 80% dels diamants de tot el món passen per ací. Estem a la capital mundial del diamant. Visitarem Ostende, la ciutat costanera més gran de tot el país. I després de viure al Mediterrani, costa creure que els nostres valencians es xopen ací, al Mar del Nord. I coneixerem aquestes històriques cabines famoses a tota la costa belga. Es lloguen durant l'estiu i el preu pot arribar quasi als 2.000 euros per temporada a primera línia. Això sí, ací tenen sort perquè els estius són menys calorosos i és més fàcil disfrutar d'un dia de platja. Benvingut a Tomorrowland! És el festival de música electrònica per excel·lència! Preparats per a ballar i somiar amb nosaltres, valencians al mar! Benvingudes i benvinguts al Tomorrowland! Ara sí comença Valencians al món amb